El personal d'auxili judicial a la sala de vistes té una sèrie d'atribucions determinades per la Llei Orgànica del Poder Judicial. En aquest sentit, l'auxili ha de vetllar per les condicions d'utilització de la sala de vistes i mantenir l'ordre, comprovar els mitjans tècnics necessaris, subministrar als professionals i particulars que intervinguin tota la informació necessària, en definitiva, disposar el necessari per l'òptima realització d'una vista. Ens cal, per això, conèixer una sèrie de conceptes claus. Què és una sala de vistes? L'audiència pública? L'acte processal? Jutge-jutgessa? Magistrat-magistrada? Lletrat de l'Administració de Justícia, Auxili Judicial, Ministeri Fiscal, Assistència Lletrada i un llarg etcètera. Tot això ho trobareu als documents adjunts.